I escolteu, ja que estic assentat jo aquí al lloc de l'Emma, sí, avui... Sí, aquí molt suelto. Què us sembla si presento jo ara una estona el programa, no? Ah, avui ja serà un gran repte, això. Jo. Ara presento jo el programa i m'encanta perquè parlem del meu barri, que m'agrada molt. Ah. Antonio, què ens vols explicar d'aquest barri? És absolutament impossible explicar la història d'aquest barri perquè és densíssima, així que el que farem seran uns apunts anecdòtics, coses que segurament la gent no coneix d'aquest barri, que segurament sorprendran. És la millor manera de fer homenatge a tantes coses que han passat en aquests tres barris. I comencem per Sant Pere i no marxem dels convents. Anem al convent, tenim una imatge del 1714, una fotografia de la Càmera del Trànsit d'aquella època, del setge. Ah. La primera església que es veu és el monestir de Sant Pere de les Puelas, que és realment el monestir més antic de Barcelona. Va ser fundat l'any 945 pel comte Sunyer. Hem de dir que el comte Sunyer es va casar amb una dona que es deia Gunilda. Es va divorciar, o la va deixar no sé en què, i es va tornar a casar amb una dona que es deia Riquilda. Al final va acabar monjo, l'home. És normal. No, calma, aquest lio de noms, nen. Què s'ha fet de les monges de Sant Pere de les Puelas? Doncs estan a aquest lloc, podem veure imatges, perquè estan al convent benedictí, la congregació benedictina continua funcionant i es dediquen a la restauració de llibres antics. És preciós el que estan fent les monges benedictines de Sant Pere de les Puelas, però s'han traslladat a Sarrià. Estan al carrer Anglí, perquè ara només a Sant Pere de les Puelas... Per cert, Puelas vol dir noies, noies joves. Ah. Les pobilles, pueles, no, joves mira. De l'aristocràcia anaven a aquell convent. Per cert, que la plaça és molt maca, la plaça de Sant Pere. És preciós. Té molt de caliu tot el barri. És preciós. Sí. Anem a saber una altra cosa que passava a aquest barri. Què passava a Barcelona amb els condemnats, quan algú el anaven a executar o li anaven a castigar? Una cosa semblant a aquesta. Oh. Déjame compartir tu carga, hermano. Gracias. Oye! Tu, què coño haces? No portaven creus, però sí que sortien de la presó, que l'edat mitjana estava al carrer Llibreteria, a la baixada de la Llibreteria, i anaven un recorregut que era Bòria a baix. És a dir, pel carrer Bòria, que està també a Sant Pere, podem veure un quadre d'en Francesc Gallofré que escenifica el que passava. Anaves a sobre d'un ruc i la gent doncs, t'insultava, et llançava coses i havies de caminar, doncs, fer un circuit pel carrer Bòria. Tot el carrer Bòria. No? Sí. Això va durar fins al 1816 i l'última dona que va fer el carrer Bòria avall és aquesta, la tia Caterina. Tenim una imatge, aquesta és la imatge, un gravat de l'última, una alcabota, que va ser l'última persona que li van fer passar tot aquest neguit del carrer Bòria. Era molt conegut, passar Bòria avall era ser condemnat. Anem a un altre lloc molt interessant i no gaire conegut, que és la capella de Marcús. Què passava a la capella de Marcús? Sonava així. Les Marvelets no és que estiguessin al segle XIII a la capella del Marcús, no en tenim constància, però sí que el postman, el carter, sí que va sortir d'aquí. Un dels primers serveis postals d'Europa el va muntar el senyor Marcús, que era el fill del banquer de la ciutat, tenia com a propietat mig Montjuïc. Podem veure imatges de la capella del Marcús, per recordar-ho. És aquesta petita capella romànica del segle XII. Sí, del segle XII. I, clar, els carters que sortien d'aquí, qui s'aplegava tota la gent per anar a fer serveis postals, traginers, era el gremi de troters de Barcelona, i aquesta era la seva verge, la verge de la guia. Verge de la guia. Sí. I què se sentia, a part de les Marvelets, en aquesta cantonada des del segle XIV fins al segle XIX? Doncs espetegar la xurraca. Això. Perquè per cada vegada que havia de sortir una persona d'aquí amb cartes o amb mensajeria, per dir-ho d'aquesta manera, se l'havia de beneir. Però com anava a l'empresa, només esparregaven la xurraca, és a dir, amb el fuet fent això, i es consideraven ja beneïts per la Verge de la Guia. Continuem. Vilanova del Mar, dius, això on està? Doncs Vilanova del Mar és on estava Santa Maria del Mar. I què es feia allà? Hi ha polèmica, però potser aquest espectacle. No, tampoc sabem si Gladiator va anar a passar per aquí a la gira mundial, però hi ha arqueòlegs, historiadors, que diuen que Santa Maria del Mar abans era Santa Maria de les Arenes, perquè hi havia una arena romana, és a dir, un circ romà, i per això la tomba de Santa Eulàlia estava a Santa Maria de les Arenes. Això és molt discutible, o discutit, però és interessant pensar que on està Santa Maria del Mar, doncs homes així com Gladiator havien fet aquestes coses que veiem a la pel·lícula. I al costat, al Born, què es feia? Doncs aquesta altra activitat.
Efectivament, al segle XIV, al passeig del Born que ara coneixem, es feien tornejos de cavallers com aquests. És a dir, si mai passeu pel Born, imagineu... veus? Són imatges del Born d'aquella època, semifinals de Copa. Home, fa poc es va fer algun torneig també, amb unes estàtues. Sí, és veritat. Anem al carrer senyorial de la ciutat. Així pintava el carrer Montcada del segle XIV. Tenim imatges també exclusives. Era una cosa semblant a això, la Trump Tower, això és la cinquena avinguda de Nova York. Mira. Doncs el carrer Montcada per Barcelona era com la cinquena avinguda de Nova York. Allà anava tota la gent rica, tot el poder està concentrat en el carrer Montcada, i per això hi ha aquests palaus tan grans, perquè era com la Trump Tower de l'època. I després tenim al costat, molt a prop, una altra cosa que podem fer el paral·lelisme amb Nova York. Seria més o menys així. Me llamo Jordan Belfort. El año en que cumplí los 26 gané 49 millones de dólares. Y eso me cabreó, porque solo por 3 no llegué al millón a la semana. On no era el Wall Street barceloní? Doncs a la Llotja, a la coneguda Canvis de la Mar, o a l'edifici de la Llotja. Aquí tenim una imatge. És molt curiós el que passava allà. Saps qui treballava? No es deien brokers o agents de borsa, sinó es deien corredors d'orella. D'orella? D'orella, perquè quan arribaven els mercaders que desembarcaven, ells anaven a parar l'orella, a veure qui portava aquí, qui volia vendre, quin era el preu, i llavors feien com el que es fa a Nova York, a Wall Street, anaven intercanviant amb aquesta informació d'orella. Podem veure una imatge més. És molt curiós. L'edifici preciós. Sí, aquest edifici. Una meravella. Mantinguem aquesta foto. És molt curiós perquè sabeu que hi ha el carrer Canvis Vells i Canvis Nous, no? Sí. Doncs al carrer Canvis Vells estaven els agents de borsa, els canvistes, honrats. Si feies alguna malifeta, corrupció, o alguna... Portaven a l'altra. T'enviaven al carrer Canvis Nous. Llavors, si tu anaves al Canvis Nous, sabies que la gent no era... Això és una bona idea. Ara estaria ple. Pels temps de corrupció, estaria ple Canvis Nous i Canvis Nous. Què és aquesta imatge, a part de ser la imatge de la Llotja? És la imatge de la primera fotografia que es va fer a Espanya, que es va fer a Barcelona, des d'aquesta zona. La Via Laietana, no? El 10 de novembre de 1839, això és Pla de Palau, això és la Llotja. Tres mesos després que s'inventés la fotografia i es presentés a París, ja estava fent-se aquesta primera fotografia a Barcelona. Aquest no és l'original, perquè l'original es va rifar. I ningú sap, 75 anys després, qui se la va quedar. Aquí, també, a Pla de Palau, tenim una font amb una estàtua que ens explica qui és l'autèntic geni català, que és aquest. Bé, això què és, això, nen? Això és Nacho Vidal. Això és el Tauró Blanc. Nacho Vidal és català, va néixer a Mataró. Podríem dir que és un geni en algunes coses. És un cap gros. Però, bé, un altre geni català, sisplau. És aquest, és la font del geni català. Molta gent desconeix el nom. Podem veure una imatge més propera, sisplau? És aquest angelet, que sembla un angelet innocent. Clar, passes tan ràpid que ni t'hi fic la noia. Sí, passes tan ràpid perquè... Però sabeu per què he posat el Nacho Vidal abans? No. Perquè quan la van inaugurar, aquest angelet tenia, diguéssim, estava amb una dotació... Molt dotat. Tenia tres cames en comptes de dues. De tal manera que moltes dones anaven a eixugar la roba a la font, i els comerciants del Born van començar a fer les competències de Santa Caterina perquè les noies i les anaven a comprar per veure... L'angelet, què van fer? Li van arrencar aquell bé de Déu, i quan la van restaurar, Frederic Marès, després de la segona guerra, de la Guerra Civil, ja no li va posar el que tenia. On va anar a parar el geni català? Tampoc ho sabem. El tros que falta no se sap. En aquesta font, precisament, és on la Shakira s'hi va banyar, que fins i tot la va multar per gravar un videoclip. Igual la Shakira... Per gravar un videoclip. Ja se sap les ordenances. La Shakira tenia notícia d'aquesta història. És catalana d'origen, ja sabia on anava, ja. Del geni català. I si continuem per Pla de Palau, al segle XIX, mitjans del segle XIX, hi havia aquest edifici, que ara no ens podem imaginar. Veieu les muralles? Aquesta porta és el portal de mar. Era una portal que es va construir entre 1844 i 48. Podem veure una fotografia, perquè va durar construït fins al 1859. Aquesta és la font del geni català, veieu l'estàtua? Sí. I aquest monument, tremendo, ja no existeix i ningú s'hi pot imaginar, no? El 1859 va caure, i què va haver, què havia després d'aquest monument? Podem veure la fotografia? Evidentment, la Barceloneta. Quan la van fer caure, era el portal, la frontera, diguéssim, la duana, que feia que la gent que venia de la Barceloneta entrés a pagar els tributs a Barcelona. La van tirar a terra el 1859, i aquí tenim el geni català veient la Barceloneta. La Ciutadella. La Ciutadella és una història tristíssima de Barcelona, i sobretot a la Ciutadella un altre edifici que tampoc hi és i ningú ho recorda, que és aquesta torre.
la torre de Rapunzel, però és la imatge que teníem més a mà. Una torre similar, però amb unes funcions diferents, era la torre de Sant Joan. Aquí tenim el Pla de Palau, i aquí al fons es veu una torreta que ja no existeix, aquí marcada amb el punter. Veurem una altra fotografia de la torre de Sant Joan, que era aquesta, era com la Bastilla catalana. Aquí els presos els tancava, a la Ciutadella, i era l'edifici més odiat de la ciutat de Barcelona, perquè era repressió i significava, doncs, tortures i tot això. Podem veure que la Ciutadella realment era un lloc molt important. Mireu, és la ciutat antiga, fins a la caiguda de les muralles, és pràcticament un terç de la ciutat l'ocupava la Ciutadella, que està construïda per vigilar, bombardejar i reprimir als ciutadans de Barcelona, de tal manera que aquesta era la imatge quotidiana del Pla de la Ciutadella que podem veure a la següent fotografia. Mireu, al fons és la Ciutadella, la Torre de Sant Joan, com veieu, i els penjats, perquè la gent s'executava, doncs, en el tros que hi havia entre la Ribera i la Ciutadella. Com veiem, una imatge absolutament tristíssima. I què passava just abans que pengessin a la gent? Doncs una cosa bonica, perquè la humanitat té això. Hi havia aquest carrer. És una llegenda, també, acabem amb aquesta llegenda. És l'últim carrer de la ciutat abans d'entrar al lloc d'execució. I diu la llegenda, que es diu carrer dels petons, perquè els executats, els condemnats, feien el darrer petó a la seva família, a les seves parelles, abans d'anar cap a la Ciutadella a ser penjats, com hem vist en aquell gravat. Ai. Sigui veritat o no, el carrer dels petons convida, doncs, un carrer sense sortida, que s'entra des del carrer Comerç. Bueno, és que a vegades, quan comences a fer-te petons, acabes sense sortida. Entre el geni català, ojo, pomilles... No saps com acabar, no, nen? No se sap mai com s'acaba. Bueno. Molt bé, una secció molt interessant, sí, d'un barri també molt antic i molta història.